un parell de noies que ens esperaran i no ens hem preparat la caixa de pastís. A veure, si us veu la cara, amb les toves, quina classe a quin lloc heu preparat? El que vostè demana. El pastís de Marí. Això de Marí què és? Era un poble que deia Marí. Un poble que deia Marí. Qui va arribar aquí? El flautista. Un flautista i un que va tocar el que sí? Molt bé. Us ha quedat molt a la conta? Sí, a la meva conta. Doncs vinga, ens heu explicat a la conta? Vinga, seguim. Thank you.